privilegi presentar avui aquí amb nosaltres a l'escenari un secret superimportant per a la família Portobello. És el senyor Ivan Herzog! Aquesta cançó és el nostre segon single. Això es diu Dies que comencen. Amunt, família! Una altra disc, una altra joc.
a ficar una miqueta de francès i anem a barrejar a veure què tal queda. Això es diu Ara!
una cançó que vam tenir la sort de poder gravar amb un artista que avui estarà aquí després de nosaltres. Vam tenir la sort, al nostre segon disc, de tenir la col·laboració del Marc i de Doctor Prats. I vam tenir la col·laboració del Guillem Soler de Bus. El que passa que ara mateix el Guillem encara no ha arribat, està tranquil, tranquil, ja arribarà, no patiu, que t'ha cantat avui. Llavors, la cosa és que jo faré la seva veu. Què us sembla? Sabeu de veu que té el Guillem o no? Ei, què passa, la Mercè? Com estem? Què passa, que fotem unes birres o què? Aquesta cançó es diu L'ull de la tempesta. Thank you.
aquesta frase vol dir que tot, absolutament tot, anirà bé. Que ningú s'ha de preocupar. Ei, pim, pam, pum, un xupit i cap amunt, tio, tia, no pateixis. Per tant, cada vegada que jo digui ei, pim, pam, pum, aquí a baix, amb les mans ben amunt, heu de dir un xupit i cap amunt, sí? Ho tenim entès o no? Anem a fer la prova, però que peti. Ei, pim, pam, pum. Yeah, això sí. Vale, d'on està la venedor d'estrellada en aquest mig, cap enrere, no ho sento encara. Els de darrere, ben amunt. Ei, pim, pam, pum. Ei, pim, pam, pum. Ei, pim, pam, pum. Genial. Senyores, senyors, nois, noies, tothom preparat. Aquesta cançó es diu La Polla.
abans de marxar, perquè aquí hem de tocar molts grups avui, abans de marxar, abans de fer l'última, m'agradaria dedicar-li unes paraules també a tota la gent que està aquí, a tota l'organització que hi ha aquí treballant, una miqueta de soroll per ells. Gràcies a la nostra discogràfica Música Global per apostar tan fort per nosaltres. Moltíssimes gràcies, nois. Gràcies als nostres mànagers, a Produccions Submarines, per estar cada dia al peu del canó i que veiem que estiguem per tot arreu, per tots els raconets de Catalunya, per on ens anem veient. I sobretot, avui, els més importants, els anfitrions, vull moltíssim de soroll, molt, molt, molt soroll, per la gent dels 40 Principals Catalunya! Aquesta és l'última cançó i esperem que la canteu amb nosaltres. Això es diu Fet d'amor. Home. Corazón, más alta
marxeu. Quan vosaltres marxeu també, una cosa de quedar molt clara. Ei, pim-pam-pum! Gràcies, Barcelona!